Els mitjans de comunicació d'Igualada i la Noia s'han sumat al Dia dels Sants Innocents amb diverses bromes en forma de notícia. Canal Taronja va informar que una gran nòria quedaria instal·lada de forma permanent al Parc Central d'Igualada, com la que Londres té al riu Tàmesis. La notícia explicava que d'aquesta manera la ciutat tindria un nou punt per atraure visitants i oferir unes vistes úniques d'Igualada, la Tossa, el Castell de la Pobla, la Serra de Rubió o Montserrat. Ràdio Igualada va treure com a notícia que el president de la Generalitat, Carles Puigdemont, s'havia amagat durant diversos dies a l'hotel Canaletes. La veu de la noia va fer dues bromes. Una, que el jugador del Futbol Club Barcelona, Leo Messi, participaria en un partit de futbol a Igualada per promoure la candidatura de Ciutat Europea de l'Esport, i que la diputada d'Esquerra Republicana, Alba Vergés, es convertiria en la nova imatge de la firma de moda Desigual. Anoiadiari.cat va publicar que la sèrie Joc de Trons gravaria tres capítols al Castell de Boixadors de Sant Pere Sallavinera, i Infonoia.cat va anunciar que la cadena de roba Primark obriria una gran botiga a l'antiga fàbrica Vives Vidal. Totes aquestes notícies, doncs, han estat les innocentades d'aquest 28 de desembre a l'Anoia.